Hola a tots i a totes. Avui, a la classe de llenguatge, treballarem les escales. Les escales són una successió de notes per graus conjunts, és a dir, una nota al costat de l'altra, que comença i acaba amb la tònica i les podem trobar escrites de forma ascendent i descendent. Bé, tot això és molt bonic, però anem a veure què significa. Per poder explicar bé què és una escala, hem d'analitzar un parell de coses abans de començar. Primer que tot, què és la tonalitat? La tonalitat és l'organització jeràrquica de les notes dins d'una peça. És dir quina importància té cada una de les notes. A les cançons trobem que hi ha moments de repòs, hi ha moments que hi ha inestabilitat i que ens dona la sensació que la cançó no pot acabar així. La nota més important i que dona repòs absolut d'una cançó és la tònica. La tònica és la nota més important, és aquella que ens dona la tonalitat, ens dona el to de la cançó. A partir d'aquesta nota podem formar les escales i designar quina és la importància o quina és la funció que té cada una de les notes de l'escala depenent de la tònica. Cada una de la nota de l'escala s'anomena grau i els graus, cada grau té el seu nom concret. Començarem amb els 3 primers graus, que ja els hem sentit anomenar alguna vegada, que són els graus tonals. Els graus tonals són aquells que ens permeten jugar amb la tonalitat, que ens permeten poder acompanyar la cançó, que seria el primer grau, que és la tònica, la subdominant i la dominant. Uns altres 3 graus que també són molt importants són els modals. Són aquells 3 graus que varien segons si canviem de mode de l'escala, és a dir, si és mode major o mode menor. Aquests 3 graus sempre els hi passa una cosa, que són el tercer grau, que és la mediant, el 6è grau, que és la superdominant, i el 7è grau, que és la sensible. Fixem-nos que a l'imatge, la sensible, està marcada amb uns puntejats i de 2 colors. Per què és això? Perquè el 7è grau d'una escala s'anomena sensible si està a mig to de la tònica. Per exemple, en el cas que tenim l'exemple de si a do i a mig to, és sensible. Però si del 7è grau a la tònica hi ha un to, per exemple, poséssim de la a si, estaríem parlant de que és una subtònica. No, encara fa falta un grau. El segon grau s'anomena supertònica. Per què l'escala té 8 notes i només hi ha 7 graus? Perquè el que nosaltres estem mirant és la importància que tenen les notes. La primera nota i l'última és la mateixa, llavors tenen la mateixa importància, perquè ens dona igual la quantitat de vegades que surtin reflectides, ens dona la importància que té les notes. Per això una escala comença i acaba amb la mateixa. La segona cosa important que hem de saber abans de fer escales és el tema dels tons i els semitons. Sí, ens en recordem? Entre mi i fa hi ha mig to, entre si i do hi ha mig to, al revés igual, fa mi, do si, i en la resta de notes, entre elles, sempre hi ha un to de distància. Però a vegades també podem utilitzar aquests petits símbols, el sostingut, el bemol, que el que fan és apujar o baixar mig to la nota. Per exemple, el fa sostingut el que fa és apujar mig to, i el si bemol el que fa és a baixar mig to. Presta atenció. Doncs ara anem a veure l'efecte que fa el bemol. Si ens hi fixem, de mi a fa és un interval que hi ha mig to. Però en canvi, si de mi, en comptes de ser el mi natural, fos el mi bemol, que és aquest d'aquí, que sempre baixem cap a l'esquerra, si baixem cap a l'esquerra sempre seran notes més greus, per això se'n diríem baixar. De mi bemol a fa hi ha mig to i mig to, és a dir, que hi ha un to. Doncs el que hem fet amb el bemol és aquest mi baixar mig to perquè la distància entre mi bemol i fa sigui d'un to. Si anem a mirar el sostingut, si de mi a fa hem dit que hi havia mig to, però el fa el posem sostingut, és a dir, que el fa
puja, cap a la dreta és pujar, puja mig to de mi. A fa hi haurà un to perquè mig i mig és un to. Recapitulem una miqueta. Les escales són una successió de notes per graus conjunts que ens trobem de forma ascendent o bé descendent. Entre cada una de les notes hi ha uns tons i uns semitons i segons aquest ordre de tons i semitons podem dir el mode de l'escala. Podem dir si és major, si és menor, si és melòdica, si és harmònica, etc. Anem a posar-ho en pràctica. Ara anirem a veure una escala de do major. L'escala de do major, com el seu nom indica, la nota més important i la tònica és la de do, i comença amb do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Molt bé. Ara, un cop escrita l'escala, fixem-nos amb els tons i els semitons. Fixem-nos. De do a re hi ha un to. De re a mi, un altre to. De mi a fa, un semitó. De fa a sol, un to. De sol a la, un to. De la a si, un altre to. I de si a do tenim mig to. Si ens hi fixem, ara cada una de les notes ens ha creat un patró. I si mirem aquest patró és to, to, semitó, to, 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 semitó. Per això podem dir, que aquest és l'exemple i és el que us explico jo, que l'escala de do major o les escales majors segueixen aquest patró. És a dir, totes les escales que tinguin aquest ordre de tons i semitons de to, to, semitó, to, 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 semitó, estarem parlant d'escales majors. Comencin amb re, amb mi, amb fa, amb sol o amb si bemol. Totes les notes que tinguin to, to, semitó, to, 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 semitó, seran escales majors. Va, anem a posar un exemple. Si veiem aquesta escala que tenim aquí sobreimpresa, que seria l'escala de fa major, si ens hi fixem necessitem un bemol o un sostingut, que en aquest cas és un bemol, perquè si no, no es compliria aquest requisit de l'escala major. Fixem-nos. De fa a sol hi ha un to. De sol a la hi ha un to. De la a si, de la a si hi ha un to. Llavors, què hem de fer? El si l'hem de rebaixar. Hem de fer que la seva alçada baixi. La distància entre la i si s'escurci. Per això hem de ficar un si bemol. Si continuem, de si a do normalment hi ha mig to, però no estem parlant de si a do. El si ja ha baixat mig to. Llavors, de si bemol a do hi ha un to, de do a re un altre to, de re a mi un to, i per últim, de mi a fa hi ha mig to. Fixem-nos, l'escala de fa té el si bemol. Aquest si bemol està relacionat amb les armadures. Si ens hi fixem, en les armadures, sempre que ens trobem un si bemol a l'armadura, haurà de ser una cançó que formi part de l'escala de fa major o re menor. Però veiem que el tema de les escales, armadures, tonalitats, tot està estretament relacionat. Si ens hem fixat alguna vegada a instrument, alguna vegada el professor us ha dit aquesta cançó totes les notes són si bemol. Això significa que estàveu tocant en la tonalitat de fa. Bé, de moment, avui he donat molta informació, hem de processar bé tota aquella informació que us he donat. La setmana que ve resoldrem dubtes i farem l'escala menor. Ara, fixeu-vos bé amb els exercicis que us deixo i espero les vostres respostes. Adéu-siau!